2:02 de 10 del matí i encetem una nova edició de Línia Directa amb l'alcaldessa. Des d'ara i fins a les 10 del matí podeu gaudir d'aquest espai que té l'esperit de posar fàcil aquesta comunicació entre alcaldia i ciutadania. Per això, a Ràdio Santa Perpètua tenim la presència de la nostra alcaldessa, Isabel Garcia. Bon dia. Molt bon dia, ja tornem a començar un curs i espero i desitjo que les vacances hagin anat bé i que s'hagi gaudit també de la nostra festa major. Per tant, una vegada més, aquí estem. Una vegada més, després d'aquest descans del mes d'agost, perquè la resta de mesos hem tingut línia directa amb l'alcaldessa i aquest és el cas d'avui. Avui ja sabeu que continuem igual, donem prioritat a aquelles preguntes que ens arribin a través del telèfon del directe del 93 574 13 14, però que també teniu disponible els àudios a través del WhatsApp, al 608 748018 i fins i tot a través del correu o, si ens seguiu, a través del Facebook, que ara mateix estem emetent el programa a través del Facebook de l'Ajuntament i de la ràdio, doncs si ens feu seguiment a través d'aquí, benvinguts també i esperem que hi hagin moltes preguntes que ens arribin, sobretot que el que diem sempre l'alcaldessa i jo mateixa és que ens agrada sentir veus. Ens agrada tenir aquest contacte més directe, que és el que ens permet la ràdio. Exacte, el 93 574 13 14. Mentre no arriben aquestes trucades, nosaltres anirem fent perquè és veritat que ens han arribat, com sempre hi ha gent que és previsora i ens envia les seves consultes i com sempre diem, prioritat al telèfon del directe i als whatsapps d'àudio. Per tant, escoltarem ara el que ens ha deixat la Sílvia. Bon dia. Intentaré resumir en diversos temes que em preocupen del municipi i a veure si em podria donar resposta. El primer tema seria el tema dels mosquits i les paneroles, tema de control de plagues. L'any passat, jo visc a Casal dels Mogoda, l'any passat teníem plaga de paneroles i vam trucar al telèfon que hi ha de l'Ajuntament de control de plagues, van venir de seguida i van fer actuacions al clavegueram. Aquest any ens ha passat el mateix i diversos veïns han enviat mails, hem trucat per telèfon i no hem vist cap actuació a les clavegueres. Això per una banda. Per altra banda, el tema del mosquit tigre. El poble està ple de mosquits. Al centre, aquí, nosaltres vivim davant de la riera i és impossible aturar-te al carrer a parlar amb un veí perquè et mengen els mosquits. I després hi ha una cosa molt estranya. Jo sec al parc d'Europa, no sé si es diu, el del llac, que seus allà a prendre alguna cosa al bar i no hi ha mosquits. I jo entenc que és que suposo que es fa algun tema de control de mosquit allà per l'aigua estancada del llac i això fa que no hi hagi, però el que no és normal és que no es faci cap actuació a la resta del poble. Trobo que hi ha plaga de mosquit tigre. No sé si es fa alguna actuació per a aquest tema o no, jo no he vist res. Vivim aquí al davant de la riera i ja no és tema dels veïns, de si acumulem aigua o no, perquè anem amb molt de compte i estan tots els carrers, ja dic, no podem aturar-nos a parlar perquè és que ens mengen. Després, tema de manteniment del poble, nosaltres cada any tallen les males herbes i tot. Aquest any no s'ha fet res. Llavors no entenc el manteniment del poble. La veritat és que aquest any està molt malament. El tema de la llum del carrer. Com he dit, visc a Casal dels Mogoda, ja he fet diverses queixes al respecte de l'enllumenat que hi ha. Van baixar el tema de les faroles, les van baixar les llums una miqueta més cap a baix perquè estaven per sobre dels arbres i llavors no es veia. Les van baixar, però és que tenim el mateix problema, no sé si és aquest o que hi ha llums que estan fosses, però estaria bé que anéssiu de punta a punta de Casal dels Mogoda i veuríeu que no hi ha enllumenat en molts dels trossos del carrer. Tema de les obres del pavelló. M'agradaria saber quan comencen, perquè no s'han començat ja, han pujat la quota del pavelló, però les obres encara no comencen. Un altre tema és, el meu carrer,
Casal dels Mogoda, es fa una piscina literal cada vegada que plou. No sé si és que no hi ha manteniment del clavegueram, estan brutes, no passa aigua per les clavegueres i es fa una piscina. Adjunto foto perquè la podeu veure. I per últim vaig llegir no fa gaire un tema sobre la prevenció d'incendis de lo que hi ha a cada ajuntament al Vallès. Sortien tots els municipis, quins tenien i quins no un pla de prevenció d'incendis. I sortia com que el de Santa Perpètua no tenia. Llavors era per veure si és veritat o no, si tenim pla de prevenció, si no el tenim per què. I ja per acabar, hi ha un tema que també voldria tenir alguna mica d'informació perquè hi ha molta gent que comenta, que diu, i preguntar-li de primera mà a l'alcaldessa què hi ha de cert i què no. Parlen d'una persona de l'Ajuntament que ha robat molts diners del poble i que per això el poble està en les condicions que està, perquè s'està fent una mica de retallades en manteniments i històries, i voldria saber què hi ha de cert en tot això perquè no he vist res publicat. Agrairia que em diguessin què hi ha de cert. Moltes gràcies i espero a veure si tenim resposta. Doncs la Sílvia ha fet moltes preguntes, no tenia només una. S'agraeix que hi hagi ciutadanes preocupades i que visquin i que ens facin arribar tots aquests neguits o coses que pensen que pot millorar. El tema de mosquit i paneroles, a veure, en principi es fa aquest manteniment de xarxa, de clavegueram. Sabeu que ho hem comentat moltes vegades, tenim unes empreses contractades especialistes en tot el tema de plagues, ja siguin rosegadors, paneroles i tot tipus de bitxos que convivim. No oblidem que estem en un municipi que jo no diria rural perquè no ho som, estem a la segona corona metropolitana de Barcelona, però sí que estem envoltats de boscos, de camps, i per tant, tal com Barcelona pot tenir altres problemes, nosaltres, jo no ho dic com a problema, estem envoltats de camps, de boscos, i és normal que tinguem més bitxos que en altres llocs. Tot i així, això no vol dir que totes aquelles accions que es puguin fer per tal de minimitzar i que no ens suposi cap problema ho hàgim de fer. De fet, ho fem. Tenim aquestes empreses especialitzades que fan el seguiment, el manteniment. També haig de dir que hi ha moments puntes per la climatologia, per l'estació de l'any, que aquests bitxos proliferen més, i normalment el que ens comenta la Sílvia coincideix amb èpoques de més calor i d'estiu, èpoques de més calor que cada vegada també es fan més llargues, per tant també aquestes molèsties també s'allarguen més amb el temps. Ho preguntaré, Sílvia, preguntaré quan arribi quin ha estat el pla d'actuació que s'ha fet durant aquest estiu. Una altra cosa és que si heu fet alguna queixa no s'us hagi contestat, això sempre dic que s'ha de donar resposta a tot, que satisfagui més o menys el ciutadà, però com a mínim la informació s'ha de donar i s'ha de respondre. Miraré i també ens posarem en contacte amb ella per fer-li arribar aquesta informació. El tema del Parc Central, Sílvia, no és el Parc d'Europa, és el del teu barri. Exacte. El Parc Europa està aquest parc tan espectacular que tenim a Mascosta, i la Sílvia es refereix al Parc Central. Al Parc Central no n'hi ha, és veritat, jo visc allà. Jo visc allà i ho comentàvem amb els de casa, alguna mosca, però no hi ha mosquits amb aquesta làmina d'aigua que tenim, i la veritat no és que es faci un tractament específic, sinó que tenim unes plantes, quan es va dissenyar aquest llac, aquesta bassa d'aigua, ja es van posar tot un seguit de plantes que no afavorissin la proliferació de bitxos, i per altra banda també n'hi ha algunes que es veu que fins i tot se'ls mengen, o no fan que les larves puguin posar-se allà perquè no els hi agrada, i per tant no fer les casetes d'aquests mosquits i d'altres insectes per tal que en segons quines èpoques n'hi hagi molts. També el tema de l'abella, com et diu, l'abella tigre, les abelles tigres, n'hi diuen? Les asiàtiques. Les asiàtiques aquestes. La veritat és que a Mascosta l'associació de veïns ens van avisar que justament allà on hi havia el parc infantil hi havia un niu. Vam anar, també tenim una empresa especialitzada, s'ho mira, i sí que és veritat que hi havia el niu, però el niu estava buit. Vull dir que tot això, cada vegada que ens avisen d'alguna cosa, es mira, s'actua, i que tot és millorable, però en principi vaig recordant el que ens ha passat en aquesta zona,
zona i bueno, cada vegada que hi ha hagut un avís hem anat, ho hem mirat i en principi semblava que estava controlat. De totes maneres, repeteixo, miraré les actuacions que s'ha fet, el manteniment que ha fet l'empresa i li farem la devolució a la Sílvia, que això no vol dir que si hi ha algun moment, malgrat els tractaments que es fan, doncs n'hi ha més del compte, sisplau que ens ho facin arribar, però directament a l'Ajuntament, que no s'utilitzin xarxes i que no s'utilitzin altres mecanismes, perquè la via directa o un truc a l'alcaldia, un truc a la regidoria pertinent del servei o una instància dirigida a l'Ajuntament per tal de poder abordar el tema i poder-li donar resposta. El manteniment aquest any ha estat brutal. Aquelles pluges que van caure, que es van agrair moltíssim, perquè l'aigua és imprescindible, és necessària, però va fer que proliferessin les herbes per tot arreu. Sí que és veritat, Sílvia, no és veritat, Sílvia, que no s'hagi fet res. Per exemple, tot el parc de la Ribera, tocant a la Riera de Caldes, allà hi havia unes herbes que pràcticament, sobretot espigues, que tenim l'altre problema amb els gossos, les espigues i les persones que treuen les seves mascotes. S'ha tallat tot, s'han tallat de tots els parcs, de tots els jardins, que això no vol dir que hi hagi quedat algun racó que no s'hagi fet, i per tant també el mateix, feu-nos arribar a l'Ajuntament i l'Ajuntament amb la mesura de les possibilitats, perquè us dic, tenim molts metres quadrats de verd, però intentem arribar a tot arreu justament doncs, per no tenir aquestes herbes que creixen, que no deixen de ser un focus de males herbes i fins i tot de vegades s'acaba convertint, com que es veu l'espai una mica deixat, doncs en brutícia. Per tant, tot això intentem evitar-ho, però si hi ha algun punt que considerem que no està en les condicions que hauria d'estar, sisplau, feu-nos-ho arribar, perquè, repeteixo, en mesura de les possibilitats, doncs va i es fa el seguiment i el manteniment. El tema de les lluminàries, ostres, m'hi tornaré a passar, Sílvia, perquè és que per aquest carrer m'hi he passejat moltes vegades, justament perquè vam fer dues grans actuacions també demanades pels veïns i parlat també amb l'associació, una associació que participa moltíssim, que ens fa arribar moltíssimes coses, molt preocupada doncs, pel benestar del barri, i teníem, per una banda, les voreres que se'ns aixecaven, les arrels dels arbres aixecaven les voreres i es va arribar a un estat que era pràcticament impracticable aquelles voreres. Es van fer totes les voreres allà on hi havia algun problema per inseguretat del pas de les persones i el tema de les lluminàries. És cert, el que diu la Sílvia, i per això es va fer aquesta actuació, les lluminàries anaven per damunt dels arbres, per tant, quan els arbres no tenien fulles encara la cosa anava bé, però la que els arbres tenien fulles, el carrer quedava fosc. Es van baixar uns braços per sota dels arbres per tal doncs, de que estiguessin. A veure, no vol dir que hàgim de posar una mega il·luminació, perquè això també ho tenim molt present, que la contaminació a tots sentits i la lumínica també, que hi ha uns paràmetres que són els que t'aconsellen els idonis, que aquest paràmetre ha de ser que puguis caminar amb la suficient llum com per no tenir cap problema i que sigui segur. Però en principi no havíem tingut cap més queixa, per tant, pot ser el que ella diu, que alguna bombeta s'hagi fos, però això també és tan fàcil com avisar l'empresa que ens fa el manteniment, que vagin, s'ho mirin, i també li comentaré a la regidora per tal que ens ho tornem a mirar. En principi aquest problema l'havíem solucionat, tant el tema de les voreres no practicables, fruit de les arrels dels arbres, com de la il·luminació, però ens ho tornarem a mirar. El tema de les obres del pavelló. Les obres del pavelló és, ho hem dit, ho hem comentat aquí, ho hem dit per l'informatiu i en diferents espais. Si l'any passat, el mandat passat, va ser el mandat d'inversions en cultura, enguany és en esports. Tenim un poble molt esportiu, és un orgull, però alhora, i entre cometes, es converteix en un problema perquè no hi ha suficients espais com per practicar l'esport i, doncs hem decidit enguany fer un altre edifici, podríem dir un altre pavelló, teníem un primer pavelló, mirat d'enfront a mà esquerra vam fer un segon pavelló i ara serà mirat d'enfront al pavelló des del passeig a mà dreta. El projecte ja està pràcticament acabat. Justament la setmana que ve ens ve el conseller d'Esports
a Santa Perpètua perquè, evidentment, sempre intentem tocar la porta de les altres administracions per intentar d'aconseguir recursos econòmics i també per que també es facin corresponsables doncs, de les competències que tenim i, en aquest cas, en matèria d'esports. Per tant, tot està en marxa, vam aprovar el pla d'inversions, per tant, ara ja tenim la disponibilitat, estem trucant també a entitats bancàries, perquè, evidentment, per fer el pla d'inversions, sempre, tota la vida, doncs, es demanen uns diners, uns préstecs, que llavors es van tornant de mica en mica, tots els plans d'inversions funcionen igual, i enguany ja estem amb tot aquest procés. Per tant, és un dels projectes prioritaris justament per la llargada de les obres. Hi ha altres projectes que són de 3, 4, 5 mesos, aquest no, és una obra gran i, per tant, és un dels primers que volem fer per tal de que ens dongui temps, si pot ser abans d'acabar el mandat i si no que pràcticament estigui acabat, però que el puguem tenir el més aviat possible perquè hi ha molta necessitat en aquest sentit i ens ho demanen entitats i usuaris que fan pràctiques esportives. El tema del manteniment del clavegueram. També tenim l'empresa que se n'encarrega i, evidentment, no he pogut veure la fotografia, però la veuré, li passarem a l'empresa i jo, justament abans de l'estiu, a diferents punts del municipi, vaig coincidir un dia doncs, que hi havia l'empresa de manteniment, que és del Consorci Besòs Tordera, i estava fent tota la neteja del clavegueram. Pot ser que algunes s'hagi embossat amb aquelles pluges que hi van haver-hi, o que potser s'hagin despistat i se n'hagin deixat alguna. Per tant, ens ho mirarem, els hi passaré per tal de que ho facin. El tema del pla de prevenció d'incendis, sí que el tenim, Sílvia. Una altra cosa és, no sé, mirarem aquesta font que tu dius que has mirat i que no estava penjat al nostre pla de prevenció d'incendis, però sí que el pots trobar a la web del nostre Ajuntament. Justament ara l'estàvem actualitzant i una vegada actualitzat i aprovat, doncs el tornarem a penjar el nou, però actualment ja el pla de prevenció d'incendis penjat a la nostra web de l'Ajuntament a disposició de qualsevol ciutadà o ciutadana que el pugui veure. I l'última pregunta, dir-te d'entrada que l'Ajuntament no ha robat ningú, no hi ha hagut cap persona que hagi robat res. Aquí allò que diuen de les fake news o mentides, com hem dit tota la vida, i a més la gent de la meva generació. Fer córrer doncs, mitges veritats o mentides és molt fàcil i de vegades hi ha temes doncs, de que hi ha gent doncs, que s'hi aprofita i desinforma en lloc d'informar i d'entrada et dic, ningú ha robat res, aquesta informació l'he donat en ple, l'he donat aquí a Ràdio Santa Perpètua, ha sortit el nostre informatiu, hi va haver un regidor, nosaltres vam guanyar les eleccions amb 10 regidors i regidores, i un dels regidors, doncs, justament el que portava serveis centrals, economia, entre altres delegacions, doncs, per discrepàncies, per maneres de fer i perquè doncs, va arribar a un punt d'entesa que no era la que nosaltres consideràvem, aquest regidor doncs, va deixar de realitzar les seves responsabilitats com a regidor, va deixar de tenir aquestes delegacions i va continuar amb l'acte. De fet, ara som 9 regidors i regidores, que les seves competències i responsabilitats les hem repartit entre els regidors i regidores actuals, però el que sí voldria dir és que, i deixar molt clar, ningú ha robat res, i això és constatable, a més us haig de dir que un ajuntament no és com una casa, no és com una família. Aquí hi ha un interventor, hi ha una cap de serveis econòmics, hi ha un secretari, que vull dir que tot això està més que supervisat. Si en una família hi pot haver-hi, doncs allò, que de vegades jo m'he trobat, m'han agafat 5 euros del monedero i no te n'enteres. Això en un ajuntament no pot passar perquè tot està supercontrolat i hi ha un seguiment molt exhaustiu per part dels professionals. Sí que et diria que potser la gestió hagués pogut ser millor. Sí que et diria que la gestió potser hagués pogut ser millor, que fruit d'aquesta manca de comunicació que vam tenir entre l'equip de govern i el nostre grup, doncs, que va portar a prendre aquesta decisió, doncs, sempre és millorable la gestió i en aquest cas jo penso que potser hagués pogut ser millor. Però sí que vull deixar molt clar que ningú ha robat res de l'Ajuntament.
Doncs resoltes totes les preguntes que ens feia Molt la agraït, Sílvia. Nosaltres recordem que tenim el telèfon, el 93 574 13 14, disponible per fer arribar en directe les vostres preguntes, però com us dèiem, hi ha gent previsora i hi ha gent que sabia que no podia estar en directe, com des doncs, el cas del Manel, em sembla que era, que ens diu que l'informatiu va llegir que l'inici de les obres de la R3 estava previst pel 27 de setembre. Ara ja sabem com van les dates, que sabem que... De vegades ballen una mica. A vegades ballen, sí, que les obres es refereix, que les assenyala com a obres de desdoblament, i ell pregunta, això vol dir que el tram de la R3 que passa per la Florida ja es fa el desdoblament de la via? Per tant, hi haurà dues vies, una d'anada i una altra de tornada, i diu, si és així, entenc també que el projecte va a la variant de la R3, que defensava l'Ajuntament, per tal d'evitar aquest desdoblament, queda rebutjat? No, Manel, la informació publicada a l'informatiu és veritat que ahir ens ho tornàvem a rellegir i potser faltava especificar en quin tram s'iniciarien les obres del desdoblament de la R3 i potser això ha pogut portar alguna confusió. Les obres del desdoblament de la R3 són de Parets cap al nord, de Parets en amunt, i el que nosaltres hem demanat és que si es talla el servei entre Parets i Montcada, per poder fer aquestes obres de la R3, s'aprofiti també per fer les obres de rehabilitació de l'estació de la Florida amb un nou edifici, ja ho hem explicat també, la supressió de barreres arquitectòniques, la instal·lació d'un ascensor i l'allargament de les andanes. Per tant, vam dir, home, si s'ha de tallar aquest tram, aprofitem ara ja per fer les obres, que no sigui que ara hàgim d'estar uns mesos sense el servei de la R3 i quan ja tinguem superat això, aquestes obres de la via, del desdoblament, després hàgim de tornar a tallar o tinguem els inconvenients per tal de fer les obres de l'estació. Per tant, això sí que vam demanar a Renfe que, sisplau, i a DIF i la Generalitat, que facin coincidir les dues coses i aprofitem l'aturada del servei per tal de poder fer les dues coses alhora. Aquesta obra està adjudicada per Renfe i molt probablement les obres puguin començar els primers dies d'octubre. Justament ahir, no, abans d'ahir a la tarda, vam tenir una reunió amb Generalitat, Adif i Renfe, perquè abans de l'estiu, fa uns mesos que estem tenint molt de contacte amb aquestes administracions, preocupats per com anirà les obres d'aquest projecte, i abans d'ahir en vam tenir un altre que ja ens van concretar més com seria, quins dies seríem, i aquí és on tu dius que havia de ser a finals de setembre, finalment serà a principis d'octubre. El desdoblament, el projecte actual de desdoblament de la R3 entre Mollet i Montcada-Reixac és el darrer tram, el que ara estem fent és de Mollet en amunt. El que el Manel pregunta és el que ens afecta a Santa Perpètua, que és entre Mollet i Montcada. Aquest és el darrer tram per desdoblar i que ens afecta al nostre municipi, i aquest projecte encara no està aprovat. Actualment es troba en fase d'estudi informatiu per analitzar totes les alternatives possibles, i és en aquest procés que l'Ajuntament de Santa Perpètua hem tornat a presentar, ja la tenien, però no hem parat d'insistir, la nostra proposta de bypass entre la R3 i la R8 al nostre terme municipal. Per tant, el que diu el Manel, continuem exactament amb la mateixa postura per tal de que no es faci el desdoblament per la via actual de la R3 a la Florida. Esperem que s'estudiïn a fons la proposta perquè veiem moltes dificultats per desdoblar la via travessant el barri de la Florida, i la nostra aposta és continuar que aquest bypass, aquest enllaç entre les dues vies, que estigui, que se'ns escolti, que com a mínim puguem dir els nostres arguments, que puguem tornar a posar de manifest les problemàtiques i els inconvenients que actualment tenen tots els veïns de la Florida al pas del tren, i no ens volem imaginar que amb el desdoblament pel mateix recorregut que va ara, aquestes dificultats es poden augmentar molt més. Per tant, nosaltres continuem amb la nostra postura, la que teníem inicialment. Pensem que és una molt bona proposta, ja que si ajuntéssim tot i vinguéssim a coincidir aquí a l'estació de la Granja Soldevila,
tenim preparat perquè sigui una estació intermodal, per fer coincidir amb autobusos, una vegada la gent baixin del tren per tal de poder fer els desplaçaments allà on vagin. Sabeu que també hi ha anys que tenim aquí un aparcador de bicicletes també per la gent que vulguin utilitzar la bicicleta i la vulguin deixar, i fer coincidir tots els transports públics per tal de que la xarxa funcioni i facilitar els desplaçaments a la ciutadania. Per tant, és un tema que cada vegada el tenim més a la vora. Ara ja només queda el projecte, l'últim, que és el que ens afecta a Santa Perpètua, i nosaltres continuarem insistint per tal de que se'ns escolti, que es valori i que puguem parlar de la proposta que fem de bypass de R3 i R8 des de l'Ajuntament. El que està clar, alcaldessa, és que quan comencin aquestes obres que ens aturaran el pas dels trens, haurà d'haver-hi aquest transport alternatiu que Renfe ja ha anunciat. Sí, Renfe ha anunciat, properament donarem més informació, que us deia la reunió d'abans d'ahir va ser la que ens ho van concretar més. Abans de l'estiu ja ens havien concretat a on pararien aquí a Santa Perpètua i ho han fet coincidir i ens sembla relativament bé, tot i els inconvenients, perquè una obra sempre porta inconvenients. Quan fas obra a casa i et canvies la cuina, et ve molt de gust, però també has de patir durant aquell temps. I aquí la cosa és que seran uns mesos. En principi s'està parlant de 16 mesos, per tant, i les obres ja sabem que pot ser que s'allargui una miqueta més. Per tant, 16 mesos de canvi d'hàbits, i sí que abans de l'estiu ja ens van dir de fer coincidir els autobusos que posaran des de les altres administracions amb les dues parades que tenim a tocar de l'estació de la Florida. En principi ens va semblar bé, estan molt a propet, però bueno, jo vull imaginar-me el primer dia, no? El primer dia tu arriba un tren, no sabria dir quantes persones en funció del nombre de vagons poden anar dintre d'un tren, i totes aquestes persones ara s'han d'inquibir amb aquest transport alternatiu amb autobusos. La veritat és que ens van dir que, evidentment, no és un autobús, són serveis a cada municipi, tenen un estudi fet de la quantitat de persones que pugen cada dia en funció del bitlletatge a cada municipi, i, per tant, han dimensionat el nombre d'autobusos en funció de la quantitat de persones que pujaven al tren per tal de poder fer aquest servei alternatiu amb autobús. Serà dificultós, Jo veig que és una obra molt gran, que és necessària, però que amb aquest impàs, doncs, bueno, si funcionen bé els autobusos, doncs serà un canvi d'hàbit i ho patirem durant uns mesos. També ens van dir que farem proves i que al cap de 15 dies o 3 setmanes que s'hagi posat en marxa tornarem a fer una altra reunió per tal de que aquells desajustos que hi puguin haver els puguem plantejar per veure si es poden, doncs, canviar o arreglar. Els hi vam demanar també molta informació per poder-la donar el més aviat possible a la ciutadania. I bé, anirem informant, Sí, anirem informant de com va. Ens queda un altre quan no podem decidir, oi? Hem d'esperar a veure. Però que quedi molt clar que, tal i com també han corregut aquestes mentides que dèiem abans, o fake news, Santa Perpètua tindrà exactament el mateix tractament, com no pot ser d'altra manera que qualsevol altre municipi que estigui al llarg de la via on es faran les obres, i, evidentment, tindran el servei diferent per carretera, que també no és el mateix. Els trens no tenen congestions ni caravanes. També hem de pensar que a les carreteres hi ha una mobilitat molt elevada i pot ser que això també sigui una petita dificultat. Però, en principi, es cobriran els trajectes, es cobriran els serveis i esperem i desitgem que funcionin. Doncs tenim també una petició que ens va arribar, una pregunta per l'alcaldessa, que ens va arribar a través del mail, del WhatsApp. És la Susana, que diu que ja en diverses ocasions s'ha preguntat el per què a l'època d'hivern no està il·luminat el camí interior de la Riera, en el tram que va des del Pont Vell fins als Horts. Diu, no es pot fer esport a l'hivern i això carrega molt els genolls si es corre per ciment. Diu, he vist que durant les festes ha estat il·luminat, per què no continua il·luminat? Diu, no és necessari que estigui tota la nit per no perjudicar la fauna, com s'ha comentat en anteriors vegades, però potser sí, fins a una hora raonable, és el que ens comenta la Susana.
Sí, ho hem comentat en altres ocasions, com tu dius, Estrella. L'enllumenat públic està programat perquè s'encengui o s'apagui en funció de la llum existent en cada moment i va canviant al llarg de l'any en funció de les sortides i de les postes de sol i en funció si és hivern o si és estiu. Existeix tota una legislació sobre contaminació lumínica, que comentàvem abans, que hem de poder complir en benefici de la biodiversitat de la flora, de la fauna de la zona. També el que comentàvem abans amb la Sílvia, si fem un bon tractament del medi ambient i de la fauna, doncs també evitem alteracions. Per tant, el llac no té mosquits doncs perquè s'ha previst, perquè ja es va pensar ja d'una manera que no tingués aquestes derivades i, per tant, si tenim cura del medi ambient i de la fauna, també ens evitem després possibles situacions que se'ns desequilibrin. La zona a la que demaneu més il·luminació és un parc localitzat al costat de la riera, d'un sistema fluvial i, per tant, un corredor biològic natural. Moltes de les espècies i de les plantes i animals que hi viuen allà necessiten foscor per mantenir els cicles biològics, com comenta la Susana, i hi han d'haver-hi aquests espais naturalitzats a tocar. Tenim la gran sort que a tocar de les zones urbanitzades tenim aquests espais per tal de trobar aquest equilibri i penso que ens dona una qualitat de vida molt gran al nostre municipi, però alhora hem de saber també mantenir aquests equilibris. La responsabilitat ens obliga a poder trobar un equilibri entre les zones il·luminades i zones sense il·luminar, i en aquest espai hem de tenir present que a pocs metres de distància del carrer el carrer disposa d'un carril completament il·luminat per on poder transitar, córrer, tant persones com bicicletes. És cert que la Susana també diu, que jo em refereixo a la zona de vorera, i que no és el mateix trepitjar o córrer per un terra dur, perquè això doncs, té més conseqüències o repercuteix doncs, a les articulacions i a la mobilitat de la persona que fer-ho per un camí de sorra. També haig de dir que al municipi també tenim forces llocs amb sorra, tot el que és al voltant del llac, tot és el que és en altres llocs que potser amb un canvi d'hàbit segons quins mesos de l'any, quan ja es fa fosc, podrien trobar alguns espais alternatius, però ara ja m'estic ficant a organitzar la vida de la gent i tampoc no es tracta d'això, Aquesta realitat ens obliga a actuar també de manera responsable si volem tenir cura del nostre medi ambient. Cal tenir en compte també que l'increment de consum energètic, doncs, el canvi d'horaris, també això seria un plus afegit. A veure, jo d'entrada, i la Susana demana del Pont Vell fins a l'Avinguda 11 de setembre, però també hem tingut gent que ens han demanat des del Pont Vell direcció cap a Palau. Clar, a on poses els límits? És complicat. Tampoc no dic un no rotund en un futur, perquè també s'hauria de passar tot el que és la canalització, perquè allà no hi ha llum, perquè és un espai natural. Per tant, s'haurien de fer canalitzacions elèctriques, però potser en un futur podríem veure algun tipus de fanals poquets, perquè tampoc no es pot il·luminar molt, però en plaques solars. No ho sé. No és un no tancat, però sí que de manera immediata no li veiem ara viabilitat amb el que ens està comentant. I, bueno, queda dit, sí. Ho tindrem en compte i, per tant, el tema de que durant les festes ha estat il·luminat, això sempre ho fem i és per tema de seguretat. Sobretot són espais on hi ha una concentració de joves molt grans i, per tant, per garantir la seguretat, aquí sí que il·luminem 4 dies a l'any. Sí. Isabel, alcaldessa, tenim una trucada, es diu Susana, no sé si serà aquesta mateixa persona, però li donem la... doncs ens ha penjat. Aquí ja té un problema perquè ja ens ha passat 2 vegades, no sabem si té problemes de connexió. Susana, si no, ja ens trucaràs el proper mes, perquè és que són les 10:04 i ja ens passem de l'hora determinada per aquest línia directa amb l'alcaldessa, com sempre. Estrella, i si em permets, la Susana, en lloc d'esperar el mes que ve, que ens faci un truc a l'alcaldia, si és la mateixa persona, si vol fer alguna aportació, i ho acabem de parlar, cap problema. Ho acabarem de parlar i, si no, ja us diem. 10 d'octubre tornem a estar aquí. Tenim aquí una altra vegada línia directa amb l'alcaldessa. Gràcies, Isabel. Molt bé, gràcies a vosaltres.